Tot i que en els darrers dos mesos no hi ha hagut cap operació de compra-venda i pocs contractes nous de lloguer, les immobiliàries han continuat mantenint el contacte amb els seus clients. Durant aquest temps han detectat un canvi en la necessitat del comprador. Molts que buscaven pisos ara es decanten per les cases. Normalment quan anem a comprar un pis sempre ens fixem molt en l'interior, si la cuina ens agrada, el bany. Ara és molt més important l'entorn, la cuina i el bany, si no ens agrada, ja farem obres i ja el canviarem. En canvi, al voltant no. I és veritat que detectem ara molt més d'interès per la compra de casa o de pisos així en terrasses grans. Pel que fa al preu de l'habitatge, des dels APIs de Girona no preveuen una baixada generalitzada, però sí un possible ajustament de preu que podria ser d'un 5 a un 15%. Hi haurà, evidentment, en aquells moments que ara es vulgui fer una operació de compra-venda en aquestes properes setmanes o aquests propers mesos, hi haurà d'haver segurament un ajust de preu. El comprador, que si la demanda baixa vol dir que el comprador està més fort i segurament en el moment de la negociació pues, exigirà un ajust de preu superior que uns mesos abans hauria fet. Creuen, però, que el lloguer no ho patirà perquè la demanda continuarà sent elevada, tot i que molts pisos turístics de la ciutat es podrien acabar reconvertint en lloguers convencionals. Per tant, hi haurà segurament un increment de l'oferta, però la demanda continua encara siguent molt alta. No es pot arribar a donar satisfacció a tota la demanda. Per tant, els preus, si s'ajusten, serà molt mínim, molt diferent de la compra-venda. El que podria patir més és la venda de segones residències, la gran majoria ubicades a la Costa Brava. Les immobiliàries, però, asseguren que continuen tenint demanda de lloguer turístic a la costa. Això sí, únicament de turisme local.